Avui és un dia històric, encara que no del tot, perquè els catalans mai no podem tenir una alegria completa, encara queden papers. És un dia per recordar a la gent que ens ha portat fins aquí, la societat civil, d'una manera molt especial la Comissió per la Dignitat, i jo els vull agrair doncs, tot el treball i tot l'esforç que han fet perquè avui puguem doncs, tenir aquesta primera i importantíssima entrega dels dits papers de Salamanca, que no són una altra cosa que els papers nostres, els de les famílies, els de les organitzacions catalanes, que van ser trets per les armes, per la força, i que doncs, ara, amb democràcia, doncs, han de tornar als seus propietaris. Nosaltres volem que els papers tornin al lloc on estaven, no volem que es quedin aquí, sinó que volem que tornin al lloc on estaven, i en aquest sentit doncs, hem establert un conveni que ells custodiaran els papers, estaran oberts com la resta de l'arxiu a tothom, però en el moment que nosaltres tinguem un local, que el tindrem a la Rambla Santa Mònica 10, ha condicionat, doncs els papers tornaran al lloc de on mai no havien tenit de sortir. Aquests papers són papers que també s'ha de dir tot, tenen més un valor simbòlic, que una altra cosa, no? Encara que per nosaltres doncs, la cartelleria pot tenir molta importància, però bàsicament són actes de reunions. Tinc la convicció que estem fent un acte d'afirmació democràtica. Finalment les democràcies vencen a les dictadures. Estem fent un acte d'afirmació democràtica. Estem fent un acte d'afirmació nacional, un acte de dignitat nacional. Estem fent un acte d'afirmació del dret de les persones a la seva memòria personal i del dret de les comunitats, en aquest cas de Catalunya, a la seva memòria col·lectiva. Ens sentim orgullosos de pertànyer a un poble que sent aquesta restitució com un deure indefugible i com un element essencial de cohesió cívica, d'una societat que té com a referents la defensa dels seus drets col·lectius, els drets de la llibertat i el respecte als seus conciutadans. Permeteu-me unes poques paraules per dir-vos que la meva joia és gran, malgrat no poder festejar junts aquest aconteixement que culmina anys i anys d'esforços per a recuperar el que els vencedors d'aquella guerra, no havent-nos pogut agafar a nosaltres, empresonaren els nostres papers en aquesta Salamanca que Miguel d'Unamuno honorà, dient a la cara d'un d'aquells, d'aquelles feres, guanyareu però no convencereu. El nostre acte d'avui és també l'acte dels no convençuts que hem treballat per una Catalunya rica i plena, treballadora, culta, pacífica i solidària, agermanada amb els altres pobles d'Espanya i del món. Sabem també que la memòria històrica no la recuperarem fins que no passin algunes altres coses més. I per tant jo també vull dir que mentre continuem tenint gent a les voreres de les carreteres sense identificar, no hi ha memòria històrica que puguem assumir tots plegats. Crec que l'anul·lació dels judicis del franquisme és una altra exigència que avui està present, i especialment del president Martí, del president Companys.